tothom, gràcies per compartir una vegada més aquest espai de Terra de Marca 21, el programa de ETV Terra Mar que fem en col·laboració amb Tot República. I com sempre, doncs, som aquí en el plató del canal 20 d'Olèrdola. Al maig de l'any 2012, l'Institut d'Estudis Penedesencs va fer pública una crida per la confecció d'un vocabulari del Penedès. El manifest començava dient: fem una crida als estudiosos a participar en un projecte de recull dels mots que, dintre del patrimoni general de la llengua catalana, identifiquen o han identificat la parla del Penedès. El primer efecte de la crida fou la creació, al si d'aquest Institut d'Estudis Penedesencs, d'una secció del parlar penedesenc, amb la voluntat de plegar material i ordenar-lo en un recull lèxic d'aquest parlar del Penedès. Avui podrem parlar d'això, del lèxic del Penedès, i ho farem amb el senyor Ramon Marrugat Cuyàs. Benvingut, Ramon, gràcies per ser aquí. En Ramon Marrugat és doctor en Filologia Catalana, llibreter, coordinador de la recerca sobre la llengua del Penedès, ha publicat diversos llibres sobre llengua i cultura i ha participat també en nombrosos articles, en obres col·lectives i publicacions periòdiques. Volem parlar amb ell, doncs, d'aquesta riquesa de la llengua penedesenca, que de fet ell va recollir molt bé en aquest llibre, Cuc en raonar, que ja utilitza una expressió típica d'aquí del Penedès i que portava com a subtítol a l'entorn del parlar del Penedès. Pel que fa a aquesta forma del parlar penedesenc, quan tu t'hi poses, etc. i així, hi havia un buit en l'aspecte de la dialectologia? Totalment, hi havia un buit. A més, un buit entre dos camps molt treballats. L'un és el barceloní i l'altre el tarragoní o camp tarragoní. Entremig del Penedès, i el Penedès, el domini del parlar penedesenc considerem que va des del Gaià fins al Llobregat i des del Mar a la Segarra, que hi havia un buit, excepte triat d'algunes terminologies en les quals la presència del Penedès és notòria. Parlo de la vitivinicultura, de la pesca, la festa major, de l'oci, amb la festa major i el carnaval, coses com els castells, etc. No és que hi ha un buit, però en general doncs hi ha un buit extraordinari. Com va néixer aquesta iniciativa? Tu comences un bon dia a recollir paraules o com va això? Sí, bé, jo ja tenia una tirada de petit, la veritat, sigui dita. De petit doncs m'entretenia a resseguir paraules i les coses hi m'anava notant. Després, ja més gran, a més, amb la sort de ser llibreter tants anys, doncs també em venien a tenir a l'abast tot de llibres que potser no m'hi hagués fixat. Llavors jo me n'adonava, sobretot quan eren d'autors penedesencs, que hi havia uns girs que jo coneixia prou bé, i aleshores vaig començar a resseguir-los i anar prenent nota. I quan d'un treball acadèmic que vaig fer sobre la poesia de Milà i Fontanals, ja m'hi vaig dedicar de ple, a més em jubilava, i llavors me'n vaig adonar que a casa tenia un pou que no es havia de desaprofitar, un pou de sapiència acumulada a través de les notes i coses que jo havia escrit, i dels llibres resseguits. I aleshores vaig entrar en contacte amb l'Institut d'Estudis Penedesencs i vam decidir crear la secció del parlar penedesenc, i a partir d'aquí doncs vam començar la feina. Allà, si la gent va aquí al web de l'Institut d'Estudis Penedesencs, trobarà moltes paraules recollides. Quantes paraules tenim ja recollides allà? Bé, la intenció perquè, de fet, tenim notes sobre unes 3.000 paraules, però en aquest moment hi ha unes 1.200 i la intenció és acabar-ho aquest any i ens quedem a l'entorn dels 1.500. S'ha de fer una tria, hi ha una tria i, clar, hi ha coses que no hi poden entrar perquè són molt generals de tot arreu. Només els que són generals de tot arreu aprofitem aquelles que tenen una intensitat notòria aquí. Si no, ja tampoc hi entren. Abans has parlat de fet d'on es parla aquesta forma dialectal del penedesenc, perquè el que són les administracions, diguem-ne, administracions és una cosa, però el parlar no lliga gaire bé. I, per exemple, dius que el penedesenc es parla, per exemple, a Altafulla, i es parla també a Martorell, que és Baix Llobregat, per entendre's, no? És així. Sí, bé, és que d'entrada hi ha una cosa ja curiosa, no? El Penedès, en totes les divisions que s'han fet,
ha tingut mala sort. Sempre, primer tot es va dividir en províncies. Quan es va fer la divisió comarcal de l'any que va publicar del 37, per conveniències, diguéssim, dels redactors, entre ells persones tan sàvies com Josep Iglesias i Rovira i Virgili, doncs van inventar-se noms de comarca que no hi eren. Per exemple, Garraf i Anoia. Això, com a noms de comarca, són noms nous, que no existeixen. Hi ha gent que es pensa que el nom existia. Són d'aquella època, es crea en aquella època. Igual que Baix i Baix Penedès. I aleshores, del parlar Penedès, hi havia llocs, que era el que podríem dir la rodalia Torredembarra, que es va adherir a un altre nom inventat, que era el Penedès, i el que seria aquella subcomarca que alguns han batejat com a Montserratí. Montserrat, que pertany a Baix Llobregat. Esparreguera, Olesa, que pertany, ja em diràs, si quan penses en Baix Llobregat, penses en Cornellà o Sant Boi o no sé què. És que, esclar, quan te'n vas a aquestes... Olesa de Bonesvalls. No té res a veure amb la... I després, finalment, la comarca del Noia, bona part és penedesenca, però també hi ha un tros que és Segarra, claríssim, només cal anar-hi i veure-ho. Els paisatges, Segarreta, per entendre'ns. I això és tot. Ara fa poc van fer un resseguiment a partir de les enquestes que han fet i el recull, i són uns 90 municipis que hi encabeixen. Hi ha moltes diversitats en aquest llenguatge del Penedès. També, tu reculls també que hi ha distincions fonètiques, no? O sigui, per exemple, a Vilanova. A Vilanova crec que ja obren molt les vocals, és així? Bé, el parlar de Vilanova a Vilanova són especials. Ells mateixos se diuen llunàtics. Això, no hi ha lloc que un mateix faci parli així de si mateix d'aquesta manera, no? I és perquè hi ha una dita que diu a Vilanova, la lluna amb un cova, i a partir d'aquí tenen. Però d'entrada ells tenen una fonètica vocàlica molt especial. No distingeixen les os obertes de les os tancades ni les os obertes de les es tancades. També algun poble al costat també acaben acostumen a fer-ho obert, diguem. Acostumen a fer-ho obert. Bé, no exactament obert, no, és un grau intermig, és una cosa estranya, no? Hi ha diverses teories sobre l'origen d'això, no? Un gran lingüista, que és el Daniel Requesens, va dir que això són salts que fa la llengua, ell és fonetista, que fa la llengua en diversos llocs i que també hi ha un fenomen que es dona en un lloc entre el Camp de Tarragona i el Penedès, que són dos pobles que són la Riera penedesenca i els Pallaresos, Camp Tarragoní plenament, no? I aquí es dona que passa a 3/4 del mateix. I també es dona, no cal dir, cap més amunt al nord de l'Empordà i per dir també hi ha confusions entre les os també, i això no... Es veu que la llengua té aquests fenòmens fonètics que van saltant d'un lloc a l'altre i... Quan la llengua és viva passen aquestes coses. Sí. De vegades s'atribueix a immigracions diferents, pot ser que el repoblament hagi anat diferent, però Vilanova no és el cas. També el Vendrell es va perdent segurament, però hi ha aquella pronúncia de la V, no? Sí. La labiodental, que en diem. La labiodental, que en diem. B baixa, per dir-ho popularment. Que es conserva bastant, penso, a les illes. A les illes encara conserven prou la... Sí, però jo de petit recordo aquí al mercat a Vilafranca, que encara venia molta de gent que era gran, que ho diferenciava perfectament les B altes. Aquest és l'avantatge que quan comencen a aprendre a escriure no fan falta d'ortografia. La B alta i la B baixa sempre la posen bé. Per això hi ha dues grafies, perquè tenen un so diferent. I en una enquesta que van fer la rodalia Torredembarra, que són 9 pobles, la vaig trobar viva només amb un informant que tenia 90 anys a Salomó. Vaig veure, havia desaparegut tot arreu, vull dir, el Vendrell ja no, ha anat desapareixent. Sí que hi ha un altre fenomen fonètic, que el Gaià és frontera, claríssim, que és el que diem la segregació de la iot. Per exemple, caixa i caixa. Al Penedès diem caixa. A la que passes el Gaià, caixa, i això com és el sud-bas... Ja és més cap a l'occidental, no? Sí, com és el sud-bas, tot el Camp de Tarragona n'està ple. I com més t'acostes a l'Ebre,
encara més. Encara més. Parlàvem al principi, dèiem que, evidentment, hi ha moltes paraules, sobretot relacionades amb el que fem aquí des de fa uns quants anys, que és el raïm i el vi, no? Aquí apareixen moltes paraules que són distintives precisament d'aquesta zona. I també havies comentat amb la festa major, etc. i així, no? Hi ha alguna paraula que crec que fins i tot s'ha incorporat al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, com és la paraula pèlag. Exacte, sí, fa poc que vam tenir la gran alegria els Això que ens hi dediquem al no Penedès. acostuma a passar, eh? No, sí, mira, tenim aquí un atac immens, que és el nostre verbi característic, boi. Boi. Que no hi ha manera que sigui bo i, ni boi, és boi així. I l'arbós reforçat amb una boi, dic l'arbós, el vendrell a boi, diuen, encara ho reforça més amb una pròtesi, no? Doncs la veritat és que això és un cas curiós, el cas de pèlag. També hi ha el diminutiu pelagó. El pèlag, aquí a la Canalla, jo parlo que el dia que plovia, els carrers no estaven asfaltats, com ara ho estan la majoria de les poblacions, i les mares deien als nens, nen, no posis els peus al pèlag. Un dia que et havien dit, automàticament a sortir de casa, el primer que feies era allò que en altres llocs en diuen tolls o bassals. Per tant, és això, és un aquí eren bassal. pèlags. I ara l'Institut d'Estudis Catalans ha incorporat això al darrer diccionari, però és curiós perquè ha fet pèleg a la penedesenca, amb dues S i acabat amb C, i llavors es conserva pèlag, acabat amb A i amb G, per referir-se al clàssic mar, no? Sí. El gran pèlag i això, no? I clar, això és perquè són homofònics, són mots homòfons, totalment. Es pronuncien exactament igual. Es pronuncien exactament igual, però s'escriuen amb dues lletres diferents, la E i la A, i la C i la G, no? Una cosa curiosa. Però bé, tant se val, benvinguda, perquè ara ja estem refrendats científicament. Exacte, ja sou legals. Sí, exacte. Sou legals. Has parlat de boi, perquè boi és una forma que jo la sento molt aquí. Vull dir, és una forma viva. Sí, sobretot és viva en el tros... Expliquem què és boi. En el què vol dir tros boi? entre el Vendrell i Vilafranca. Després es va esveint a mida que surts d'aquest territori, no? Boi és un adverbi que equivaldria a... Equivaldria a gairebé. Gairebé. A gairebé del tot. Gairebé també quasi, no? Recordo que aquí a Vilafranca els que deien quasi, quan jo era petit, si algú ho deia quasi sempre. Mai deia quasi. Aquí tothom deia quasi. És una cosa que tal com s'escriu. Que és com s'hauria de dir. Però la paraula boi és una cosa doncs, que no hi ha escriptor d'aquí que no el trobis, la paraula boi i tot plegat. Però es veu que els correctors ho han anat corregint, ho anaven corregint, i jo ja no ho permeto, ara em sortirà un llibre sobre el Penedès, sobre el Camp de Tarragona, i jo no he permès que allà on havia posat jo el boi conscientment, el corrector ho tragués. Que el corrector tira pel dret. Sí, per una cosa, perquè no fa massa anys, un home que ja tenia 90 anys, al mig del Camp de Tarragona, era pagès, un dia em va dir, tinc boi totes les avellanes plegades. Dic, què? Li vaig fer repetir. Sí, tinc boi totes les avellanes plegades. I volia dir això, que havia fet tota la collita pràcticament. No. Doncs vol dir que boi no era solament del Penedès, també, no? Que era un adverbi que havia tingut... Hi ha un altre adverbi curiós, menys treballat, però que a Vilafranca es deia molt quan jo era petit, que era el tantost. Tantost. No el tantost literari, És que tantost es pot confondre amb el tantost literari que deies tu, de llenguatge de nivell molt culte, diguem, no? Per exemple, el canalla jugava molt amb les pedres abans, era una cosa... Sembla mentida que no hi jugui més desgràcies. La qüestió que et tiraven una pedra i deia, m'ha tirat una pedra que tantost em buida l'ull. O sigui, de poc, però això és l'equivalència d'aquest adverbi tantost. Després hi ha algunes coses, hi ha algunes formes adverbials, un tou d'això, un tou d'allò, això ho fem servir molt aquí al Penedès, una quantitat de vegades. Hi ha formes, per exemple, hi havia un joc que es deia
No, ara, si haguéssim les normes de l'institut, hauríem de dir arrapis i estiragalls. Aquí, almenys quan jo era petit, almenys a Vilafranca, i no solament a Vilafranca, dèiem arràpia estiracabells, arràpia estiracabells. I això, arràpia era una expressió també verbial, una locució verbial, no? I vol dir doncs, tot corrent o que sí, o per poc. Bé, aquestes coses, això és el moll de la llengua, i clar, i és llàstima que es perdés del tot. En fi, la gent causi perquè el món canvia, i mira, sí que canvia el món. Un dia estava jo amb uns nets i els hi vaig voler veure què sabien del nom dels ocells. Dic que no, però en dieu noms de corral, ocells, vinga, ocells de veritat. On ho he parat, home, vaig començar aquest, llavors vaig dir aquests ocells de colors, llavors vaig dir el lloro, la cacatua, agapornis, periquito. Dic, home, però ocells més de casa? No hi havia manera, no? I llavors vaig començar a dir noms i a veure què en sabien. Cadernera, no sabien res. Gafarró, res. Verdum, res. Llavors vaig dir passarell. No, amb això hi ha una ignorància total. Sí, però llavors al dir passarell, un va alçar el dit i diu, sí, diu passarell és el que li diem a un professor. És l'insult. Vol dir que hi ha noms d'ocells, com pot ser aquest passarell, com pot ser capsigrany, com pot ser gamarús, que només s'usen per insultar un altre, però ningú sap què vol dir. De fet, amb el nom dels ocells, que això també passa amb altres, diguem-ne, subdialectes, també hi ha expressions diferents. Per exemple, jo tinc aquí apuntat doncs, el gamarús que dèiem, que també en dieu cabreta. Sí, i tant. En diem cabreta. Sí, perquè de nit el seu soroll sembla molt d'una cabra, la veu que li atribueixen, no? Hi ha una manera penedesenca d'entendre què diuen els animals, Jo de vegades, com fem el predicot que fem, de vegades en pobles o parlar del Penedès, i llavors jo parlo, i què fa el gat? I d'en veig una senyora que em diu, el gat fa miau. Dic, doncs el seu gat és castellà. Exacte, perquè els gats catalans no diuen miau. I dic, mira, a la prova que fan dels galls del Penedès, dic, sentiu-los cantar, ja veureu si és del Penedès. Si fa quiquiriquic, és que no és penedesenc. Els gats penedesencs fan quequerequec. Exacte. Tant és així que la rodalia del Vendrell, els quequerequecs se'n diuen de les roselles, perquè en un camp d'ordi, en un camp de blat, quan ja està madur i ros, floreixen les roselles i semblen talment crestes de gall. La rosella és una flor que té multitud de noms. Vull dir, depèn de la zona, multitud de noms. Alguna altra paraula, una que jo, clar, dius, trajo. Trajo, sí. La trajo, el primer que diria la gent, és que això és el castellanisme traje. Sí, exacte, sí, clavat. I de fet, aquí a l'interior del Penedès, però a la costa no, a la costa trajo és... De què ve aquesta paraula? Doncs no ho sé, però el trajo és allò on varaven allà on treien les barques i a la sorra, no? I allà es posava el tros reservat. Tant és així que això ha quedat, ara que ja hi ha port, a Vilanova, queda el trajo de Gabraví i el trajo de Ponent, no? En què distingeixen dos llocs de la platja vilanovina. A Torredembarra també es deia el trajo, i a Calafell, i tot arreu on he hagut. També veig que dels administradors en pot dir paborda. Sí. Un administrador, del que porta els comptes, del que porta els comptes. Bé, a veure, jo diria que la paraula tradicional històrica és paborda. El que passa que aquí hi ha una influència de la festa major vilafranquina, que ara s'ha encomanat en altres llocs, que és que el municipi donava l'exclusiva amb unes persones nomenades cada any diferents, que els deien els administradors. Popularment tothom en deia ministradors. Això, ministrador, perdona l'incís i no és penedesenc, però hi va haver aquell famós alcalde radical de Barcelona, que l'any 30 i tants, que deia Piquipont, que la gran piquipuntada que deien era quan va arribar el primer discurs que va fer. A partir d'ara, aquí, la política de les 3 M's. I la gent va dir, què vol dir això? Administració. Bé, doncs això, aquí en diem administradors. I són els que administren la festa major. I ara hi ha algun poble que també l'ha assumit, també la paraula administració. Però hi ha llocs, com a Vilanova, etc., que segueixen dient pabordes, que és el nom clàssic històric dels administradors. I si jo dic, tu i jo hem tingut una quatreta molt interessant.
Bon dia, sí, que treta, que trai, així, això és una discussió amb tots els ets i uts, és la que treta. La gent, per exemple, els enterros, així s'entenia, diu, què fan a fora? Els homes tenien resistència a entrar als funerals, i les dones hi entraven totes, però els homes, alguns quedaven fora a fer el cigarret i tal. I llavors es deia, què fan a fora? Estan fent catreta, no? Vol dir que discutien, no? D'això aquesta cosa ha quedat un altre nom penedesenc, Corraló. Corraló, que és un carrer estret, petit. Potser diríem carreró. Carreró, sí, però així havia, com que la gent Corraló pensava que volia dir corral, que volia diminutiu corral, i no, carreró, un sitgetà, ho va saber diferenciar, que això venia una dissimilació, una doble dissimilació de carreró. Carreló i Corraló, això ha anat que Corraló. Ara, per sort, hem aconseguit que l'Ajuntament de Vilafranca ha començat a bastejar amb el nom de Corraló els 20 o 30 corralons que hi ha. Que, per cert, que a Igualada encara hi ha més, i a Igualada també diu un corraló, a Igualada encara n'hi ha més, n'hi ha camí per... N'hi ha una a Vilatorra d'en Barra, que és el que anava, que era lloc, no sé si coneixeu l'església de Torre d'en Barra, al costat hi ha, al carrer, hi ha un corraló que fa tort així, al costat, i allí, quan sortien els enterros, hi havia uns quants que es quedaven a fora. Llavors, si un arribava ressegat, veia aquells allà fora, que no enterraven a ells. I deia, no, el mort és dins. Aquell entrava dins i pensava, mira, els vius són fora. I ara, en memòria de tot això, ara en diuen el corraló dels vius. És el nom oficial d'això, no? Que és preciós aquest nom, O pensis la iniciativa. El dia del gos? El dia del gos és l'endemà de la festa major. L'endemà de la festa major. Sí, bé, a veure, l'endemà no, el s'endemà, diguéssim, perquè les festes majors normalment eren 2 dies. A Catalunya, com que tenim fama de no treballar massa, o de treballar molt, després de treballar molt. Les festes les fem dobles. Pasqua, molt dins de Pasqua, Nadal, Sant Esteve, les festes majors tenien 2 dies. Hem de descansar. I llavors llavors venia l'endemà, que era el dia del gos. Més coses. En aquest llibre, el Cuc enraonar, per exemple, Cuc enraonar. Sí, això ve a la nostra manera. Clar, que això te n'adones quan ets gran i surts d'aquí, no? Cuc, que la gent no sap què vol dir. Esclar, resulta que en altres llocs, el mateix que aquí en diem Cuc a córrer, o Cuc a amagar, tan popular, un joc tan popular a tot arreu, llavors que en diu cuit, que això té relació amb el cuc, o també fet amagar, cuit amagar, això sí que és... I aquí al Penedès, des de, sobretot, de Vilafranca a Igualada, això és cuc. I jo diria que a Igualada encara més, perquè el joc aquell dels 4 cantons, a Igualada també vaig recollir que en deien cuc als 4 cantons, curiós. El cuc nosaltres diem cuc. Llavors vam aprofitar, jo vaig aprofitar això del cuc, que era un joc enraonar, i aquest llibre doncs és un joc. Aquest llibre, i amb això anirem acabant, Ramon, aquest llibre recull tot un seguit d'articles que tu vas escriure en el seu moment i que va parlant, doncs, bàsicament d'aquest parlar penedesenc. N'agafo un que és Anem a pams perquè m'ha fet gràcia, perquè parla de sinònims, no? És a dir, tu escrius, la mà ens serveix per tot, ens la podem donar en senyal de pau o fer-la servir per pagar al cap d'un altre. Pràctica prou estesa, segons la quantitat de sinònims que hem arreplegat pel Penedès. I llavors, bolet, bleva, bufa, bufet, calbot, castanya, castanyot, ceballot, cleca, galeta, garxot, hòstia, mastegot, nata, morma, pinya, pinyac, plantofada, ventallot. Déu-n'hi-do. I els que queden, no? Perquè la veritat és que és veritat, són aquelles coses que deriven també de la personalitat de cadascú, i aquí no vaig posar els equivalents al cop de puny, i el que és el cop ja ho vaig deixar, el cop de cap també, que també, o tot el que es dona amb les cames, que distingíem entre una puntada de peu i una cossa. La cossa ho fan els animals i la puntada de peu ho fa un home. Que no una patada. No. Que no una patada. Que és sempre el que acostuma a dir la gent. Sí. Bé, ja queda més groller una patada, no? Ja seria més com una cossa, no? Una compte que jo recordo no haver vist, sinó haver conviscut en un moment donat, que un ruc el va matar damunt d'una cossa, No, broma, les cosses eren... Les cosses d'aquests animals.
Doncs, Ramon, ens agradaria estar parlant més, perquè el tema a tu t'interessa molt i a mi també, però els 25 minuts són els 25 minuts. Recordeu, podeu entrar, per una banda, al web de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que trobareu totes aquestes recull de paraules, 1.200 ens ha dit el Ramon, que a més, quan cliqueu, allà hi ha una bona explicació, fins i tot alguna frase que recull, etc. i així. I si no, doncs recordeu també aquest llibre, que surt ara en imatge, que és Cook and Raonar, que són articles d'una pàgina i mitja només, que per tant són molt amens i molt interessants de llegir. Moltes gràcies, Ramon, ens tornem a veure algun dia en aquest programa. Gràcies també a tots vosaltres, nosaltres tornem la setmana que ve, us esperem aquí a Terra de Marca 21. Que passeu una molt bona setmana.